El meu gelat preferit és el d'avellana. I sí, m'agrada molt. De fet, sempre intento canviar de gust, però sempre acabo fent d'avellana. Un lloc on perdre'm a l'estiu seria per als paisatges del Pla de l'Estany. Secs, però amb una força brutal i no sé, m'agrada molt aquella... Bé, és el lloc on te vaig néixer, per tant, no sé, em porta moltes coses curioses. Alguna cosa que se'm doni molt bé. Sempre penso que no se'm dona gaire bé res, la veritat. No sé, jo crec que aquesta és la meva gran virtut, que sempre m'intento sortir de les coses com puc. Una mania personal... a veure... Ai, ara no me'n ve cap. No tinc cap. Que no... Si tinc alguna cosa a dir, em costa molt no dir-la. L'última ressaca va ser el... Bé, avui en tinc una mica, de fet. No gaire, però una miqueta. És que aquests dies estan moguts. La meva banda sonora és imprescindible. La Maria Jiménez, m'encanta quan canta el Sabina. M'agrada molt el Gato Pérez, m'agrada molt el Rollings, m'agrada molt... Soc una mica antic, però m'agrada molt aquest... Sí, ara aquests són els primers que ara m'han vingut al cap, però m'agrada escoltar molta música diferent.